El nombre de usuarios de la bicicleta a Barcelona se ha incrementado en los últimos 6 años un 25%. Un de los motivos principales de este incremento es el aumento de las infraestructuras de la ciudad, que ya disposa de más de 112 kilómetros de carril bici y 440 kilómetros de zonas 30. En estos momentos se producen cada día 136.000 desplazamientos en bicicleta en la nuestra ciudad, y lo que es más importante es que la evolución es positiva. Any rere any va creciendo el nombre de desplazamientos. Lligat a aquest creixement, però, también se ha incrementado el nombre de accidentes en un 21%. Para mejorar la seguridad de los ciclistas urbanos, el RAC ha posat en marcha una campaña para aumentar l'ús del casc de forma voluntaria. De fet, es calcula que només l'11% dels adults en porta, i en el cas dels menors de 16 anys, en què l'ús és obligatori, només ho fa un 32%. Estem en uns percentatges baixos i els volem augmentar a través de la conscienciació de que portar casc, especialment en ciutat i a baixes velocitats, pot proporcionar una protecció molt important. No el porto, però el tindríem que portar. Com abans anàvem amb moto sense casc i ara ho trobes totalment impossible, no? Agafar-ho com una rutina. I és que després de motos i ciclomotors, la bicicleta és el mitjà de transport amb més risc de sinistralitat, tot i que els accidents no solen ser greus.